representà el que va ser la reconquesta de l'Hospitalet de l'Infant. Amb aquest objectiu, el grup de dones Blanca d'Anjou del poble està fent durant aquestes setmanes un taller de sarraïns. En ell hi participen moltes sòcies per tal d'elaborar 200 vestits d'època medieval per a les comparses que participaran en l'espectacle de carrer que s'està preparant per representar una part tan significativa de la història de l'Hospitalet com és la Reconquesta. És com l'època medieval, perquè surt, hi ha pirates, hi ha el mar, hi ha els peregrins, i bueno, i està molt bé. És una història que si ara potser es conta no té gràcia, potser s'ha de veure sobre les... És una mica com una escena fotogràfica, saps? O sigui, és com una obra. Però es farà al carrer, és obra de carrer, es farà al carrer, i bueno, mira, per incentivar el que és del poble. També tenim el medieval al setembre, però és diferent, perquè això és la reconquista d'Hospitalet, perquè estan els monjos, estan els peregrins, bueno, ja està molt bé. Per tal d'elaborar aquests vestits, el grup de dones compten amb la Susana Nabó, una tallerista que les ajuda i les guia en el disseny i elaboració dels vestits. Primer em van passar el que eren els dissenys o uns predissenys o una idea de disseny de vestits quan ja tenien la història una mica enfilada. Llavors, a partir dels dibuixos que a mi em van passar, doncs he fet les modificacions corresponents com per imaginar que aquells dibuixos que eren d'una sola persona poguessin ser per 30 o 40 els que fossin la comparsa, que fossin vestits semblants dins d'un aire, però sense que no fossin iguals tots. Per arribar a aquest grau de detall i assolir aquesta diferenciació dels personatges que apareixen en aquesta representació, Nabó ha jugat amb els colors dels vestits. És important unificar colors per mi. Llavors, hi ha uns que tenen uns tons més terrosos, més com són els peregrins, uns tons verds, marrons, beixos. Llavors, els dolents que són doncs, vermell i negre, i els bons, els salvadors, que són doncs, en verds i blaus, i els fundadors de la ciutat, que seran doncs, liles i granates. Una mica perquè d'aquesta manera unifiques el que és la comparsa i tot té una coloració més intensa. L'elaboració d'aquests vestits compta amb una subvenció que dona la Generalitat de Catalunya a través del programa Tallers per la Festa. La representació està previst que celebri l'últim cap de setmana de juny.